Hola, què tal? Com esteu? Bé? Preparats per a una altra sessió de relaxació? Sí? Doncs, anem. Primer anem a començar estirant un poquet tot el cos. Que està moltes vegades estos dies molt asseguts en les cadires, en el sofà i en el llit. Anem a estirar, vinga. Agafem les mans, cap a dalt, amunt, amunt, amunt. Se posem de puntetes. Molt bé. Davant. Dobleguem un poquet l'esquena. Darrere. Estirem. Molt bé. Anem a començar a manejar un poquet tot el cos. Comencem per el coll. Molta cura. A un costat, a l'altre costat, a un costat, a l'altre costat. Molt bé. Els muscles amunt, avall, amunt, avall, amunt, avall, amunt, avall, amunt, avall. I ara fem com cercles cap arrere amb els muscles i cap avant. Molt bé. Escolzes, boniques i dits. Molt bé. Passem a la cintura, a una banda, a l'altra banda, a l'altra banda, l'altra banda. Les caderes, a un costat, a l'altre, un poquet. I anem notant a veure si me fa mal algo, si tinc alguna zona que me molesta. Els genolls, cap a un costat, cap a l'altre, molt bé. Un peu, cercles, cap a fora, cap a dins. L'altre peu, cercles, cap a fora, cap a dins. Molt bé. Ara anem a sacsejant un poquet els braços. Botem un poquet les cames, les estirem, les sacsegem. Molt bé. I ara anem a fer un xicotet massatge amb les mans per tot el cos, val? Comencem per els turmells, massatge, les canelles, per davant i per darrere, els genolls, les cuisses, per davant, per darrere, el culet, l'esquena, la panxa, el pit, els muscles, els braços, el coll, per darrere, per davant, la cara, me pessiguen les galtes, el front, el cap, les orelles, me les pessigue també, un poquet. Molt bé. Després d'este massatge anem a fer un exercici que s'anomena l'arbre. L'arbre per què? Perquè s'anem a fer xicotets xicotets com si siguérem una llavor i des d'ahí baix, ben axupidets, anirem pujant, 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 com si se férem un arbre molt gran. Comencem, vinga, axupidets en terra, molt axupidets. I ara comencem a créixer poquet a poquet, poquet a poquet, poquet a poquet. Uau! Ja m'he convertit en un arbre supergran. I ara vaig a tornar a fer-me una llavor. Vinga.
poquet a poquet, m'arreplegue, i me'n vaig a terra, i ja soc una llavor una altra vegada. Vinga, anem a pujar una altra vegada, poquet a poquet, vinga. Puge, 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 puge. Uau! Superarbre gegant. Inclús de puntetes me puc posar. Molt bé. Me torno a fer una llavor. Poquet a poquet, poquet a poquet, poquet a poquet. Ja soc una llavor. Molt bé, esteu fent-ho superbé. Ara anem a fer un altre exercici que s'anomena la titella. La titella per què? Perquè apretarem tot el cos molt fort i després soltarem. Val? Apretarem molt fort tot el cos. Podeu fer-lo plantats o xitats, com vulgueu. Vinga, anem a començar. Aprete tot, les dents, els ulls, la cara, el cul, la panxa, les cames, tot. Vinga, apreteu, fort, més fort, un poc més fort i relax. Respire. Anem a tornar a fer-ho, vinga. Aprete tot, molt apretat tot, els peus, les cames, la panxa, els braços, els punys, la cara, la boca, tot apretat, com si estiguérem mossegant molt fort, un poc més fort i solte. I respire. La última vegada. Vinga. Aprete, superapretat tot superapretat. I solte. I respire. Ja sabeu, respirem sempre inflant la bufeta. Val? Ara anem a fer un exercici que s'anomena la respiració de l'abella. Val? Perquè anem a fer el soroll que fa l'abella quan vola. Tenim que tindre els ulls tancats i les orelles tapades. Val? Aleshores agafarem aire i al soltar-lo farem Molt bé. Anem a tornar a fer-ho, vinga. Me tape les orelles, tanque els ulls, agafe aire i... La última vegada, vinga, agafe aire. Superbé, esteu fent-ho de categoria. Ara anem a fer un altre exercici que se diu la campana. Però jo no tinc campana. Però m'he trobat això per casa. Un bol tibetà que em va servir com si fos una campana. Jo tocaré el bol i cadascú de vosaltres en els ulls tapats, quan acabeu d'escoltar el so del bol, tindreu que alçar la mà. Jo vos estic mirant des d'ací, vale? Vinga, comencem. Molt bé, ja veig les manetes alçades. Tornem a fer-ho.
Superbé, la última vegada, vinga. Genial, esteu superatents. Que me cau. Esteu superatents. Ara anem a fer un poquet de relaxació de l'esquena, val? S'agitem i s'agafem els genolls. Així. I anem d'un costat cap a un altre, ¿vale? D'un costat cap a un altre, fent un xicotet massatge de l'esquena, que està molt carregada estos dies, noteu alguna cosa? Me fa mal, me molesta, això és perquè està un poquet carregada. Molt bé, i ara anem a fer un altre exercici que també és xitats i és per a l'esquena. I és en els genolls doblegats, me tombe en el terra i obric els braços i ara els genolls, els dos cap a un costat i el cap cap al costat contrari i els braços oberts. Així, ahí me quedo una miqueta. Què tal? Bé? Anem a canviar. Canviem els genolls cap a l'altre costat i el cap al contrari. Respirem. Superbé. A veure, aquesta respiració important per a relaxar-nos. Vinga. Superbé. Aquesta respiració va fenomenal. Quan estigueu molt eufòrics, quan estigueu nerviosos, quan estigueu enfadats, quan estigueu malament, si feu 10 respiracions d'aquestes, i ara anem a fer el xoc de dits que fem l'altre dia per ensenyar-se-lo. I el proper dia ja canviarem i farem una altra. Pica, pica, pica la mà. Roda, roda, sense parar, vola, vola com un ocell, neda, neda com un peixet. I ara massatges. Pica, pica, pica la mà, roda, roda, sense parar, vola, vola com un ocell, neda, neda com un peixet. I podríeu repetir-lo en l'altra mà. Bueno, per avui ja és tot. Espero que vos hagi agradat i que estigueu super relaxats. Ens veiem.